Durant quasi 900 anys, el romànic català passa pràcticament desapercebut. En canvi, en fa 100 que comença una epopeia. Vendes, regals, robatoris, assalts, expolis, però també trasllat i viatges que no sempre són de tornada. I tot enmig d'intrigues, de passió, de misteri, d'enganys, tot el que conforma l'aventura del romànic. A començaments del segle XX, en aquestes esglésies, l'art romànic hi abunda. Catalunya era una mina. Quan els marxants d'art es van adonar dels tresors que s'amagaven en aquelles esglésies, No hi ha dubte que això és un còctel explosiu. s'hi van començar a arrencar murals de 1000 anys d'antiguitat. El mural romànic de Santa Maria de Capdaran a Tredòs s'ha quedat tan sols en una projecció perquè l'original és aquí, als clòisters de Nova York. Amb tot, passen els anys i encara avui es descobreixen pintures romàniques. Els hi va aparèixer un ull en una paret, un ull que els mirava amb aquesta mirada que tenen els romànics, que les peces sempre estan vives. Cada dia la guarda una persona diferent? Perquè si saben que la tenim i la volen, doncs venen aquí amb una pistola i ens diuen volem la Mare de Déu, i això no pot ser. És el secret més ben guardat del poble.